La Lliga de Regional Preferent està arribant a la fi. 26a jornada i el Vallbonense tenia un complicat desplaçament a Quart de Poblet. Cara a cara, dos equips situats a la zona alta de la classificació, el sisè davant el setè. El fort vent i la pluja foren els protagonistes en l'inici del partit. Un començament on el Vallbonense va demostrar la seva pegada. I després d'una bona jugada de combinació, el valor li arribava a Dani, que des de fora de l'àrea, quasi sense angle, marcava el gol de la jornada. Era un minut 10 de partit i els poblans posaven el 0-1 al marcador. Només a valor parat el Quart posava a prova Rubén. Però quan el partit estava arribant al descans, el Quart aconseguia l'empat. Era Dani Bosch qui encarava Rubén i col·locava el valor lluny de l'abast del porter poblà. Amb l'empat a 1 se n'anaven els jugadors als vestidors. I en la segona part el Quart culminaria la remuntada. Al minut 69, en un contracolp, Dani Bosch tornava a batre Rubén i posava el 2-1 a l'electrònic. Rodri aprofitava el partit per a fer debutar al primer equip a dos jugadors del B. Tant Vicente com Julio entraven al camp als últims minuts de l'encontre. El Vallbonense tractà de buscar l'empat, però el marcador ja no es mouria. A la fi, el Quart aconseguia la victòria per 2-1 i el Vallbonense sumava la tercera derrota consecutiva. Després de 26 jornades, els poblans són setens amb 38 punts. Per dalt, s'igualen les coses després de la derrota del Vilamarxant a Riba-roja, que deixa els vilamarxanters com a líders una setmana més amb 57 punts. Segueix de prop el Torrent amb 55. I el Riba-roja amb 53 tanca la zona de promoció. L'Utiel amb 52 i el Burjassot amb 50 encara lluiten per acabar entre els tres primers. Per baix, el Massanassa marca la zona de descens amb 24 punts, seguit del Benajever amb 22 i el Llíria, pràcticament sense opcions de salvar-se, tanca la taula amb 9 punts. Este cap de setmana la Lliga para per les festes falleres i es reprendrà el dia 24 en el Vallbonense rebrà el Salvador Martí, el 13è classificat, el Castellaro Liberal.